Sí, en el nostre cas també votarem en contra. Estem totalment d'acord en que és absolutament necessari renovar l'enllumenat. Patim dia sí dia també la foscor en molts carrers i tot i que anem avisant no es repara o triga molts dies en reparar-se. La instal·lació no està adaptada a la normativa, és una instal·lació ineficient, és a dir, compartim totalment la diagnosi i entenem que hi ha un potencial d'estalvi i de millora molt gran, però no compartim tampoc la manera de solucionar aquest problema. Per nosaltres, un contracte a 15 anys en el qual tot l'estalvi que nosaltres podíem tenir, que havíem fet un càlcul però ara ja m'ho han confirmat, que són 800.000 euros a l'any durant 15 anys, són uns 12 milions d'euros, que en part entenem que això en part hauria de repercutir en l'Ajuntament. Nosaltres, mirant altres contractes similars, normalment el que es fa és que l'empresa es queda una part d'aquest estalvi però una altra part se la queda l'Ajuntament, perquè farem un contracte, donarem un negoci a una empresa però l'Ajuntament no li suposarà cap estalvi, al revés, sinó que ara tasques que estava fent la brigada les passarà a fer completament aquesta empresa. Per tant, pensem que no és el model que nosaltres faríem, i menys de licitar-ho a 15 anys, que ens sembla una durada massa llarga tenint en compte la inversió que farà aquesta empresa. És a dir, la inversió que farà aquesta empresa l'acabarem pagant 2, 3 o 4 vegades en funció de l'estalvi, però ens sembla totalment desproporcionat. D'altra banda, pel que fa al procés d'adjudicació, ens sorprèn que de les empreses que s'han presentat, que són 5 empreses, aquesta empresa és la que va fer una baixa més gran respecte al preu de licitació, va fer una baixa del 30%, ja ho vam preguntar a la comissió informativa, normalment es posen clàusules de baixa temerària, en aquest cas no n'hi havia cap, i tampoc no veiem que hi hagi cap... Aquesta empresa va presentar una proposta d'estalvi del 78% respecte al consum actual, però en cap lloc de les clàusules ni de l'adjudicació hem vist que si no es compleix aquest nivell d'eficiència es pugui penalitzar l'empresa, la qual cosa tampoc ens garanteix que aquest estalvi d'electricitat, que és l'únic benefici que tindrà l'Ajuntament, diguéssim, no a nivell econòmic sinó a nivell energètic i ambiental, que està molt bé però tampoc el tenim garantit de cap manera. Llavors, nosaltres pensem que això es podia haver fet amb molts menys recursos, mantenint les tasques que estava fent la brigada i licitant exclusivament un import que permeti a l'empresa recuperar la inversió però no que li doni 2 o 3 vegades aquesta inversió. I per això votarem en contra.